Bueno, aquest és l'últim joc que fem per avui, l'última activitat, que es fa amb les fitxes del dominó, tal com us havia dit abans, ¿vale? O sigui que si teniu un dominó a casa, pues es podeu jugar tranquil·lament. ¿Vale? Si no en teniu, pues podeu fer-lo també amb cartes, però m'interessa més en dominó perquè el dominó, les fitxes de dominó, en aquest cas, si us adoneu, no? Pues tenen pues això, tenen com aquesta, no? Dos, o sigui, si és per comptar-les, pues seria, a dalt té un 5, no? I a sota té un 2. Llavors, el total seria, primer hauríeu de fer la suma i per saber el total, no? De cada fitxa, ¿vale? I això, per això m'interessa també més. Molt bé, doncs vinga, comencem el primer joc, que serà, comencem, per exemple, he posat així, no? O sigui, he agafat de tota la caixa unes quantes sense mirar i les he col·locat en filera, ¿vale? Llavors, comencem per la primera. Mirem, que ja, mira, bueno, aquesta està en blanc, és fàcil, no? Vale, la mirem un momentet i la tornem cap a baix, ¿vale? I agafem l'altra. Ens hem de recordar què hi havia en aquesta, bueno, en aquest cas és senzill, no? Però, bueno, ara mirem aquesta i llavors hem de dir, quan mirem aquesta, hem de dir el resultat de la que havia a la primera. Quin número era la primera? La primera era 0, no? Vale, la primera és 0. Ara ens quedem amb aquesta, ¿vale? I agafem l'altra. Vale, hem de dir la quantitat de la fitxa anterior, que seria 10. Vale? I ara en tenim aquí aquesta i ens hi fixem. Vale. I ara agafem aquesta i hem de dir el número de l'anterior, que eren 5. Vale? Ens fixem en aquest moment, la tornem i mirem aquesta. I diem el que havia en l'altra, que era 5. Vale? I ens hi quedem amb aquest. Vale. Ara agafem aquesta i l'anterior era 12. Vale? I ens hi fixem en aquesta. La tornem al seu lloc i l'anterior havia 10. Vale? I ens hi fixem en aquesta, la tornem i ara diem el que hi havia aquí, que eren 8. Vale? No sé si heu entès. Us repeteixo així per sobre perquè, per si n'hi ha algun dubte, vale? I, bueno, i després farem un altre lloc també, perquè amb les fitxes de dominó es poden fer moltes coses. D'acord? Llavors, el joc consisteix en posar les fitxes de dominó així, no?, en fila, vale? I primer agafem la primera, la d'aquí, mirem el que hi ha, ens hi fixem i la tornem cap a baix. I agafem l'altra, la següent, i mirem què hi ha. Però hem de dir el número de l'anterior. L'anterior era 0, ¿vale? La tornem al seu lloc i agafem la següent, ¿vale? I hem de dir el número de l'anterior, que era 10, ¿vale? I així successivament fins a arribar al final, ¿vale? De totes. Vale, aquest seria un. Vinga, ara anem a fer un altre també amb les fitxes. Mira, amb aquestes mateixes que tenim aquí, ara farem càlcul mental. Vale? Les barregem i anem agafant una a una, vale? I anem sumant. Primer haurem de sumar el que hi ha aquí, que en aquest cas seria 10. La deixem, agafem una altra. 10 més 12 seran 22. 22 més 8, 30, perdó, més 5, 35, més 5, 40, i més 0, pues 40, ¿vale? I el resultat final seria 40.
Però hem de sumar poquet a poquet, o sigui, primer hem de calcular el que hi ha en una fitxa i després sumar-li la següent, el total de la següent, d'aquesta amb aquesta. Després la següent que surti, i així, vale? Fins a arribar al número final. Jo posaria unes 6 fitxes està bé, però si us atreviu a fer amb tot el dominó, doncs millor, vale? És fer càlcul mental. Penso que amb el dominó és molt interessant per això, perquè alhora fem diversos càlculs, no? Matemàtics, i treballem molt la ment, la veritat. Bueno, jo sé que us agrada molt tota la qüestió matemàtica, a gairebé a tothom, i és molt necessari també, vale? Doncs, bueno, ja en teniu un altre tipus d'exercici per fer a casa, molt senzill, molt simple. El podeu fer solets o podeu fer-ho en parella també. A veure, qui li podeu fer pues, a la vostra parella i la vostra parella a vosaltres, i a veure bueno, fer un joc, no?, de veure qui puntua més. Vale? Doncs vinga, un petonet a tothom i ens veiem demà. Adeu!